Hola tics i tiques, anem a veure en un nou videotutorial com gestionar des del correu de Gmail els contactes o les nostres adreces. Accediu al vostre compte de correu i arribeu a la safata d'entrada. Fixeu-vos que en la columna de l'esquerra, aquí mateix, tenim les safates de missatges enviats, les etiquetes que ja hem vist, i baix tenim una pestanyeta que diu contactes. Des d'aquí és on iniciarem la gestió dels nostres contactes. Primer que res, n'hi ha dos conceptes bàsics que ja tots sabeu. Fixeu-vos, tenim el que són contactes, una persona, i el que són grups de contactes. És un grup format per diferents contactes de la vostra agenda. Bé, anem a veure com crear, com gestionar, com modificar i com eliminar els vostres contactes. La primera qüestió és que ja teniu en la vostra agenda un muntó de contactes, però a voltes és necessari afegir-ne un de nou. N'hi ha tres maneres d'afegir un contacte a la vostra agenda. La primera és en contestar un correu que heu rebut, el programa automàticament afig a la vostra agenda un contacte nou si no el teníeu. La segona manera és des de la safata d'entrada, quan vos arriba un correu, des del mail, una volta l'obrim, tenim dalt a la dreta del correu una pestanyeta on diu respon, però en clicar al costat apareixen un munt d'opcions diferents, entre les quals està afegir Ferran Martínez a la llista de contactes. Només fent això, a la nostra llista de contactes, la meva té 216 contactes, afegiríem Ferran. Però n'hi ha una altra manera, la més normal, que és creant un contacte nou. Per a fer això, anem a l'opció de crear contacte nou, la creueta més la personeta, obrirem l'opció de configurar un contacte nou. Hem d'escriure el nom, si voleu posar un cognom o l'empresa, i el correu electrònic. I en podeu afegir un o més. Ferran, i el correu és ferran@noseque.com. Li diem desar, alçar-lo, i ja el tenim afegit als nostres contactes. Si vos heu fixat, tenim en la gestió de contactes tres parts. La primera és la barra de contactes. Ahí teniu tots els vostres contactes. Després tenim la barra de selecció, mireu que tenim ara seleccionat Ferran, i després la columna d'edició. Això serà pràctic per a buscar i sobretot per a buscar correus que ja teniu i sobretot per a crear grups. Què és un grup? Un grup és un conjunt d'adreces que estan relacionades per un concepte, pel que siga, i que tenim en un paquet de tal manera que quan enviem un correu al grup només hem de seleccionar el grup i el programa envia a tots els membres del grup el mateix correu. Per tant, no cal seleccionar cada volta els 9 companys de l'assessoria d'Alacant, perquè jo estic en un grup que es diu DT Alacant, primària i secundària. Com es crea un grup? Primera, podem anar a grup nou i li donem un nom. Anem a fer, per exemple, un grup amb els ajuntaments de la Marina Alta. Hem creat el grup, però encara està buit. Per tant, seleccione tots els contactes en la barra dels meus contactes i apareixeran en la barra de selecció. Aquí puc anar triant-los un per un
mireu-los com van baixant, o puc fer d'una altra manera, fent una cerca i posant AJ, que és d'Ajuntament. Mira, Ajuntament del Verger, Patricia Pastor de l'Ajuntament de Calp, Juan Carlos del de Pedreguer i Cultura de l'Ajuntament de Xaló. I aquí baix en tinc un altre que diu Altea Educació. He seleccionat tots els contactes, 5 contactes, i ara en la columna d'edició me'n vaig a grup i li dic afegir-los a ajuntaments, que és un grup que havia creat, i ja estan afegits. Ara li direm desar i ja està. Seleccionem, llevem la selecció i ja està. Quan jo torne a la barra dels meus contactes i li dic ajuntament, tenim ahí. Quan redacte un missatge i li diga per aquí, per a ajuntaments, automàticament no seleccione cada un dels ajuntaments, sinó el grup ajuntament grup, i ell m'envia un correu a tots. L'anem a descartar perquè no el volem. Tornem a contactes i des d'aquí, des de la barra d'edició, podem gestionar tots els nostres grups. Fixeu-vos, anem a veure ajuntaments. Tenim 5 contactes. El seleccione, vaig a llevar a Patricia Pastor, no la vull tindre en ajuntaments de la comarca. Millor, l'Ajuntament d'Altea no és Marina Alta, és Marina Baixa i ara és de l'Ola. Fixeu-vos que si li dic edita, m'edita la informació d'eixe contacte. Però si li dic grups, se m'obri una persiana que diu afegir o eliminar. Eliminar d'on? Eliminar d'on ja els tinc. L'Ajuntament d'Altea està en els meus contactes, si li dic eliminar d'ell me'l borrarà de l'agenda, o eliminar del grup que ja tinc, que és Ajuntament. O puc optar per l'opció següent, no eliminar, sinó afegir. Jo tinc diferents grups, DT Alacant primària i secundària, DT Alacant primària, grup de normalització, grup tic-tac. Si jo li diguera afegir a tic-tac, automàticament me l'afegiria a tic-tac. De la mateixa manera, també podem eliminar-los, com o bé seleccionem un grup, o bé seleccionem un contacte, això és una escola, i li diem suprimeix el contacte, dalt a l'esquerra. D'aquesta manera eliminaria. És molt pràctic la gestió de grups perquè en un sol correu enviem un mateix mail a moltes persones. Si teniu algun dubte, ja sabeu que només heu de deixar el vostre correu i preguntar el que necessiteu. Alguna pregunta més?